Papa, tot funciona a l'internet? Què va? Se té la connexió i no va res. Una puta merda. Aviam, ara que ho penso, tan puta merda no crec que ho sigui. Ah, no? No. De fet, papa, t'he de dir una cosa. Crec que porto malgastant la meva vida amb internet. Tinc totes les meves aficions, els meus amics lligat a les xarxes socials. Tinc ganes de viure la vida normal, tinc ganes de sortir al carrer, sentir com l'aire acaricia la meva pell, tinc ganes de trobar l'amor de la meva vida, tinc ganes de viure, papa! Però a veure, fins ara no hi havia res que t'impedís sortir a fora a fer tot això. També tinc ganes de caminar descalç per la terra fresca i sentir com formo part d'aquesta naturalesa tan bonica. Tinc ganes de viure, papa! Perfecte! T'estimo, Vinga. papa, t'estimo! T'estimo! Vinga, tu pots! Jo puc, papa! Ànims, campió! Oh my god! The typical Barcelona stuffing! Say hello! Hello! Say hello for my pitch followers! Say hello! Gatches! Què? Ja has viscut la vida, fill?